Hoy continúo mi camino con el objetivo de seguir conociendo la pasión catalana por el pesebre. Me doy cuenta de lo importante que es preservar esta tradición tan apasionante para todos nosotros. Subir todas aquellas escaleras que vivieron nuestros antepasados por y para disfrutar de cada uno de los tramos que hicieron posible los belenes actuales, esos que hoy consideramos pioneros en el arte de las creaciones belenistas y que tanto han inspirado para el presente, en ámbitos como la escenografía, la iluminación, los efectos y, cómo no, la escultura. Daniel López Alcántara, escultor y dibujante. Durante su etapa de estudiante, alternaba sus estudios con su pasión por la escultura, logrando con sus primeras obras la consideración de una gran promesa en el mundo de la escultura más actual. Se le puede considerar un creador autodidacta, por ser capaz de realizar un trabajo original apartándose de tradiciones y escuelas, sin seguir esquemas preestablecidos. Por todo esto, su obra lleva el sello de la personalidad. Con tan solo 18 años, realizó en la ciudad de Sabadell, Barcelona, su primera exposición de dibujos y esculturas, en las que reflejaba un gran realismo de lo duro y dramático que resulta la vida para muchos seres humanos. Su escultura, entre surrealista y expresionista, nos ofrece unas expresiones llenas de gestos, movimiento y vida. En cuanto a sus esculturas para el Belén, Daniel es un artista meticuloso y detallista, que dota sus obras de un movimiento y unas expresiones únicas y personales, a las cuales intenta poner en cada una de ellas una parte de su alma para quien las adquiera pueda disfrutar tanto admirándolas como él mismo al crearlas. En cuanto a su taller, es un taller familiar, donde él mismo, Alcántara, es el escultor y Montse García, la pintora. Este taller trabaja sobre pedido, lo cual les permite mantener la esencia pura del arte y así hacer que los clientes adquieran piezas muy exclusivas aptas para coleccionistas exigentes. Todas sus piezas están patentadas, firmadas y numeradas. Su presentación oficial fue en el 41 Congreso Nacional de Belenistas celebrado en el año 2003 en la ciudad del Puerto de Santa María, Cádiz, al cual asistieron con 13 preciosas figuras de 18 centímetros, que obtuvieron una excelente acogida por parte de todos los belenistas que se acercaron a conocer sus obras. Thank you.
Com podem veure aquí darrere, havíem començat a replantejar i preparar les estructures del que volem fer aquest any, que era Egipte, però era un pessebre molt complicat de fer i amb el parón que vam patir el març, vam estar 3 o 4 mesos parats. Després aquí la majoria de gent és gent jubilada, gent gran, amb persones de risc. Aleshores això ens va fer arribar un moment que vèiem que era inviable per tema de temps de poder fer el pessebre que volíem fer aquest any. Aleshores vam tenir que aparcar-lo momentàniament, el seguim treballant però de cara a muntar-lo l'any que ve, i aleshores per tal de mantenir la tradició pessebrista a Parets, que ja ve de 35 anys, el que farem és un pessebre fixe a sobre la plaça de la Vila, amb una estructura que hem preparat coberta, amb unes finestres d'uns 20 metres quadrats aproximadament, pessebre popular tradicional, i en allà deixarem muntat un pessebre perquè tothom qui vulgui pugui visitar-lo i almenys gaudir d'una mica de l'esperit nadalenc que tindrem aquest any. Quins dies? Quan podrem veure aquest pessebre? Doncs nosaltres el muntarem ara ja i obrirem el dia 5 de desembre per la Puríssima i el tindrem obert fins a després de Reis. Fins a l'endemà de Reis, durant tot un mes, tindrem el pessebre obert cada dia, de 9 del matí fins a 8 del vespre. Per tothom que vulgui veure-ho podrà gaudir una miqueta del pessebre. Per què fer pessebres? Com va entrar això? Què significa per tu la paraula pessebres? Bueno, jo realment, més que el que significa tradicionalment fer el pessebre, que està arraigat a una tradició catòlica, a mi el que m'agrada és fer maquetes, és fer cases, és fer paisatge. Aleshores, diguéssim que no tothom que faci pessebre ha d'estar vinculat al tema catòlic. O sigui, tu pots fer-ho per moltes altres coses. Aleshores, a mi precisament doncs, el que m'agrada és això, és el tema de com queda ambientat, dels detallets, de fer les muntanyes, treballar les cases en Port Hispan, les seves llums, les seves coses, és col·locar les figures també, clar, és el que realment més m'agrada. Un gran detall que m'ha agradat molt escoltar és que la bolsa la feu de gres. I en aquest cas, on la compreu? Com arriba? Sí, nosaltres la portem de Vivers, de Dinamarca, no, majoritàriament, perquè allà la cultiven i en tenen tot l'any. Aleshores, clar, nosaltres ens trobem que potser necessitem entre 150 i 200 metres quadrats de molsa. Aleshores, clar, anar a buscar aquesta molsa a la muntanya és molt complexa. Aleshores, bueno, la demanem allà, a més tenim l'avantatge de que la podem demanar a mida que l'anem gastant. Si ara han gastat 30 caixes, escolta, porta'm 30 més que em falta, perquè clar, no la col·loques tota de cop. Nosaltres, com podeu veure, el pessebre és molt gran, comencem a treballar des del centre del pessebre cap a les finestres, perquè entrem i sortim per les finestres, aleshores hem d'anar del mig cap a fora. Aleshores, quan comences a treballar al mig, ja ho tens que deixar acabat. Si tu fas muntanyes, has de deixar les muntanyes amb la molsa posada, els arbres, i tens que anar venint enrere. Una vegada aquella part la tens feta, després ja a algun lloc pots arribar-hi, però difícilment pots tornar a accedir en aquells llocs. Aleshores, has d'anar gastant el material a mida que vas construint. Moltes gràcies. Algun consell pels nous pessebristes? Bueno, els nous pessebristes. Clar, varia molt la cosa si tu dius nou pessebrista per fer un pessebre a casa, que és un pessebre petitó, bueno, pots fer-hi diverses coses, a venir a fer el pessebre en aquestes mides. Entens? Aquí no és venir a posar una mica de bolsa i figures. Aquí s'han de moure pedres, s'han de moure molts quilos de sorra, s'han de moure... Bueno, ara les muntanyes tenim la sort que les fem en Port Hispan. Abans, antigament, es treballaven amb guix i es feien sacs d'espart i amb guix, estructures de palès. Tot això ha anat millorant i ara el Port Hispan ens ha donat una vida a nosaltres increïble. Però per aquell papà que té un fillet i ara li comença, papa, jo vull un pessebre, quin consell hauries a aquest papa
que el fes, que no el fes, que fes una peça de petitona, que fes un pessebre popular, un hebreu, què li diries? No, jo començaria amb un pessebre popular tradicional, una mica de molsa, algunes casetes, una mica de suro per fer les muntanyes. El suro en els pessebres petits, a la part de darrere queda molt maco per fer les muntanyes, sobretot figures petitones, perquè a les cases doncs, no tenim gaire lloc, i amb figures petites pots representar molta més cosa. Pots posar-hi una cova pel naixement, pots posar-hi una cova pels pastors, pots posar-hi els reis, i després pots fer un mercat, pots fer una esplanada amb una casa, amb una era, amb un paller, amb un pou, pots fer infinitat de cosetes, però sobretot que jo recomano que els pares vagin introduint una altra vegada a la canalla a fer pessebres. És una cosa molt maca, és una tradició molt maca i s'està perdent. Nosaltres durant anys hem estat fent concurs de pessebres familiars per intentar que la gent segueixi fent pessebres. Ara fa ja 2 o 3 anys que no fem perquè costava molt, has d'anar molt a darrere de la gent arribava si no els tenia fets i s'està perdent una mica, la veritat és que s'està perdent, però la veritat és una tradició, a la canalla els agrada molt i una vegada el tens muntat allà al costat de l'arbre, la veritat és que gaudeix molt. Moltes gràcies pel teu testimoni i gràcies per aquesta bona acollida aquí a Parets. A vosaltres. Una abraçada molt gran. Igualment. Hola, em dic Esteve Mas Díaz i sóc el director del pessebre més gran de Catalunya. I veureu com comencem. Aquest any teníem presentat fer un gran espai de pessebrisme com va ser Montserrat, però d'un altre traslat. Ens anirem a Jerusalem i a Egipte. Aquí teniu una part d'un temple d'Egipte. Aquest serà una de les parts que veureu, perquè a nosaltres ens agradarà ensenyar-vos el que són els temples egipcis, ja que molts de gent no hi podem anar, almenys que els puguem veure aquí en un pessebre, en miniatura. Ara us l'ensenyaré una mica per sobre i el que ja està pot ser que sàpiga quin temple. D'aquesta manera veureu que aquests temples donem el significat. Aquest és un dels temples més sensitius que hi ha allà, per dir-ho jo, perquè en una època de l'any hi entra el sol per una finestra i travessa totes les sales i va a parar en la sala final. S'està veient des d'aquí. No veieu que surt la piràmide? Doncs és quasi bé el que veurem des d'aquí. Perquè les piràmides es veuran des de... Es començaran a veure des d'aquí i anirem donant la volta i les anirem veient en mica fins que les veurem totes tres. Perquè el maco és que si n'hi ha tres les veiem totes, almenys que siguin maques i que ens quedin bé, perquè fer les piràmides ja ens ha costat, si veieu. Ara és un esqueleto, però fet a escala sobre el que ens donen de mides, són així. Aquestes són fetes a escala. Clar, hi ha una de molt petita que sembla un tap. Hi ha una de molt grossa i una altra de no tan grossa. Dintre de la realitat, tal com les veiem, que ens les ensenyen per la tele, que ens les ensenyen per tot arreu, quan ens ensenyen les piràmides, es veuen totes arrastellades i sembla que no porten gran diferència aquesta d'aquesta. Però una és més alta que l'altra. Per les dimensions, què passa? Doncs que aquesta, teòricament, la tenim de pujar una mica perquè està dalt d'un turó. Es va fer més petita, però representa que és alta igual com l'altra, quasi bé. Però perquè el senyor va dir, no, jo vull ser com tu, però amb trampa. La va pujar dalt de la muntanya, així no va haver de treballar tant. El pessebre de dalt a la plaça, com que és un xassis que hem hagut de fer per tenir tancat i tot això, està a casa perquè tinc una casa gran i tinc un pati molt gran i el tinc muntat allà. D'aquella manera, jo vaig treballant allà, el vaig muntant i ells em venen a ajudar. Va, que ara tenim de moure això, ara tenim de fer això. I les cosetes que es tenen de fer les fan aquí. Doncs ara ja hi ha coses fetes aquí, ara ja portem, ja el desmuntem d'allà i el portem cap aquí.
Però, en realitat, aquest pessebre no podem dir les coses que hi estaríem perquè no és legal, no és real, perquè com que hi treballarem 2 anys, no sabem. Per lo normal sempre són aplegues pel febrer que tanques el pessebre, fins a Setmana Santa es visita amb excursions i llavors a partir de Setmana Santa que ja d'allò comences a desmuntar fins a l'agost, juliol o així, no? Llavors a partir de juliol quan desmuntes, com aquell que diu, també muntes, perquè aquest pessebre és un pessebre que al mateix desmuntar es va muntant el que hi ha bé a darrere perquè ja el tens pensat. Tot això que està muntat ja s'ha muntat després, doncs tenim d'anar lligant les coses perquè no ens costi tant, però sempre arribes a finals de novembre justets, no? Per què? Perquè tens de demanar la molsa, la tens de demanar a última hora perquè sigui més tendre, perquè els arbres els tens d'anar a buscar a última hora en el bosc, perquè siguin frescos, si que s'assequen i es queden molt lletjos. Doncs sempre treballes molt ajustat a la inauguració, però per lo normal són, jo diria que uns 4 mesos es treballa fixo aquí i ja es treballa molt de com aquí diu, de passar d'un dia a 2 a 3, perquè són el que anem treballant tots i puguem ser més gent. Que n'hi ha, ara què passa? Que som gent que tenim més el retiro i podem invertir més hores, doncs som els que venim més hores aquí. Per exemple, jo hi passo moltes hores, no perquè vingui a fer feina, i a vegades m'estic assegut aquí amb una tarima i m'estic mirant el pessebre, jo tinc un do. Jo ara et diria, veus, aquí vindran unes persones, per allà hi vindrà un carrerol, i tot d'allò, aquí hi haurà un camp, hi haurà tot de feixes amb d'allò, però jo ja ho veig, ja el veig. El pessebre és una de les coses que si es fa molt ben fet, i almenys el màxim, és una realitat molt gran. Quanta gent pot arribar a vindre a veure el pessebre? No ho sé, mils persones. Perquè n'hi ha que repeteixen, n'hi ha que venen amb la canalla, n'hi ha que porten el primer dia, venen ells a veure com és, el segon dia, el primer dia venen amb la canalla, el segon dia porten els papes i les mames de la senyora. Llavors venen amb els papes i les mames del senyor, perquè deuen fer un dinar i no hi caben tots a casa. O el sopar, és el que dic jo, no? I llavors van duent la família, ho van fent saber què. Llavors hi ha els típics que venen el primer dia i sempre diuen, quins dies de cada dia ho tindreu obert, que ja sigui fora de festes. Llavors aquests són els que venen a veure el pessebre, perquè els agrada molt el detall. I no, quan hi ha tanta gent aquí passant que un empenya l'altre, no veu, no tenen temps de veure-ho, i ells volen estar tranquils. I llavors aquests tornen a repetir i tornen a venir, i llavors filmen, fotografien. Llavors tenim uns dies que aixequem finestres. Hem vist figures de Montserrat Ribas, de Joans Castells, sí. Tant d'Abrelles com populars, o sigui, déu-n'hi-do, el patrimoni que teniu aquí de figures. Sí, les figures de Montserrat, que vam fer Montserrat, ens les va deixar el senyor Vives, que és de Castellterçol. Aquest senyor plasma la gent del poble. I és que, què ha passat? Aquest senyor a plasmar la gent del poble, la gent del poble va vestit d'època, i són gent coneguda d'allà. Ens les va deixar, i vam tenir 2 anys Montserrat, un any Montserrat sense nevar, que aquesta com la veiem sempre, i un any va ser tota nevada, que la gent veure Montserrat nevada no es veu. Doncs d'aquella manera es va bé, i ens va deixar la meitat de les figures un any, i l'altra meitat ens les va deixar l'altre any. Vol dir que en 2 anys li vam presentar tota la col·lecció que té ell, perquè a més de plasmar les figures de la gent del poble, en regala una en el que plasma, i se'n queda una per ell, en fa 2 sempre. Per això té una gran col·lecció, i el senyor Vives ens les va deixar. El senyor Vives, el gran Vives. Sí, a més, vam dedicar, Montserrat va ser dedicat als anys 40,
40 i en amunt. Per què? Perquè dintre d'aquells anys nosaltres hi vam poder, ha sigut l'únic any que en el pessebre hi han hagut cotxes, hi han hagut carros, hi han hagut allò, perquè era en el temps que va evolucionar el món. Es va canviar d'anar amb carro a anar amb cotxe. I per això hi havia carros i cotxes i la gent, molta gent deia, això no em lliga. Els Reis què fan aquí a un hostal? Dic, cony, mira, que no tenen de menjar i dormir. Diu, sí, diu, i amb què van, tots són els que més? No, dic, ara ja van en cotxe. A partir de 46 ja anaven en cotxe. I hi havia un cotxe davant, no, que els esperava. Vull dir, tot això és una fantasia que tu fas i la canalla els hi agradava també. Les figures que es posen en un pessebre, quan les poses, no les pots posar de qualsevol manera, sinó que les tens de posar que parlin, que es parlin, que diguin alguna cosa, que donin la sensació de que s'estan movent en realitat. Hi havia un capellà, hi havia un senyor que deia, hola Bonet, què? Ja has donat la notícia al poble? Esclar, l'altre era el que donava la notícia amb la trompeta. Turut, la contribució es pagarà aquesta setmana a tal hora. Això era típic en un poble. I tot això són històries que tu et crees a dintre d'un pessebre i llavors els expliques a la canalla. I la canalla, quan te veu, a veure què ens expliques, va, i d'allòs. I sempre els expliques cosetes. T'haig de donar les gràcies. Fins aquí aquesta entrevista ens enriqueix molt amb aquest documental del pessebrisme català i et donem les gràcies com a director del pessebre més gran de Catalunya. Una abraçada i fins la pròxima. Fins la pròxima. Soc Joan Oliver Ibáñez. Fa uns anys havia sigut el president de l'agrupació pessebrista i quasi fundador d'aquest pessebre. Com va començar aquest pessebre a Parets? Aquest pessebre va començar després d'uns anys que vam estar, la cosa estava parada. Jo amb l'Esteve Mas i altra gent havíem fet el pessebre sobretot a la parròquia, a Can Rajoler, havíem fet coses. I llavors va haver uns anys que també havíem fet un pessebre vivent. I a raó de llavors vam deixar el pessebre vivent i això, no hi havia ni pessebre, no hi havia res. I llavors jo la meva inquietud sempre era poder tornar a fer pessebres. I llavors jo, com vaig casar, tenia canalleta i a raó d'això els meus fills jo sempre pensava, ostres, no sabran què era el pessebre que havíem fet tant al vivent i com els que fèiem sobre taula. I em vaig decidir, doncs, com que coneixia el Joan Palou, que era un senyor que havia fet diorames, I a mi sempre el anava a veure i me'ls ensenyava i m'agradava molt. I vaig dir, carai, per què no vaig a parlar amb aquest senyor, vaig a parlar amb l'Esteve Mas, i per què no intentem tornar a fer un pessebre? I ells els va semblar molt bé la idea i llavors vam dir, bueno, com ho fem això? Vaig tenir la gran sort que en aquests dies, que eren uns dies de Nadal, precisament que on va passar tot això, vaig trobar un company de tota la vida que estava a l'Ajuntament, que era el de Cultura, justament. I a aquest senyor li vaig dir les meves inquietuds. I ell li va semblar també una idea fantàstica, perquè ell també havia fet vivent, aquest senyor. I va dir, perfecte, dic, com ho farem i què callar? I a base d'unes converses i anar parlant, dic, bueno, clar, dic, el que passa que jo tinc moltes ganes i això, però diners per poder comprar figures i tot això, no, si no és l'Ajuntament que col·labori i ens les compri i d'allò, jo em puc aventurar amb tots uns amics a tornar a fer el pessebre. I em va dir, doncs ja t'ho miraré, i a raó d'això, doncs sí, em va dir, mira, ja ho podem tirar endavant i comprem les figures. Però llavors el problema va venir a on ho fèiem, aquest pessebre, perquè no teníem cap local, no teníem res. I llavors se'm va córrer justament a mi i això sobre parlant, i carai, si aquí sota tenim un local, perquè això ara està tancat, ara està molt maco, però era com un pàrquing aquí. I aquí no hi havia res, absolutament res, no hi havia ni parets, no, és que completament estava buit.
i aquí el que s'hi feia, la canalla jugaven, era un merder, era tot pla de guixades i de tot. I jo li vaig dir, dic, l'Ajuntament, que té més mèrits, podríem tancar-ho això una mica i podríem començar fent el pessebre aquí. Que per tancar-ho, clar, tampoc no hi havia diners. I també se'ns va córrer dir que antigament, aquells anys, es feien els embalats tradicionals del poble, que era una gent que venia i muntaven un toldat i te'l tancaven amb fusta. I jo li vaig dir, doncs diguem-los a aquesta gent, a veure si ens ho podrien tancar per un preu una mica raonable, perquè volem fer un pessebre perquè quedi tancat. I els va semblar bé, pagant uns diners que ens van dir. L'Ajuntament li va semblar que ho podia tirar endavant i a raó d'allò pues, ens ho van tancar i vam començar amb un pessebre més petit i el vam fer. Ja va ser una mica d'un èxit, ens vam animar, llavors ho vam anar dient a més gent, vam anar fent una mica més gran i més gran i vam anar creixent i vam anar creixent fins que vam veure que això creixia tant, però ens fumíem de fred aquí, estava tot descobert, era tot un problema. I a mica en mica amb l'Ajuntament els anàvem empenyent i ells ens ho anaven tancant. I el que no podien ho fèiem nosaltres. Nosaltres recuperàvem palers d'aquests de fusta que es llançaven, coses que d'allò, i tot ho reciclàvem nosaltres. Reciclatge total, i ens ho fèiem tot nosaltres, ens fèiem la taula, ens ho fèiem tot. Perquè veia uns anys que també ens ho muntava a la taula aquests senyors dels entoldats, a les taules. Però què passava? Com més coses els demanaven, més s'incrementava els pressupostos. Però clar, nosaltres la vida segueix, i si no hi ha una continuïtat de gent jove que torni a estirar del carro, convidem a tots els joves, a tota la gent que tingui inquietuds, siguin de Parets o del voltant. Esteu oberts. Sí, perquè ara mateix tenim gent de... unes noies de Sabadell que venen a fer el pessebre aquí. Uns de Martorelles que també venen aquí a fer el pessebre. Doncs vull dir que estem oberts a tothom, perquè és un pessebre que es presta a molta gent, perquè... Torno a repetir, podem fer taller, podem fer pessebre, no és a dir que jo vaig a fer un diorama, que el diorama el fa una o dues persones. Aquest pessebre es pot fer de moltes maneres i amb això, aportant el bricolatge aquest que estic parlant. I llavors també se sentirien orgullosos de dir, pues, mira, jo he fet això, he participat en això, i crec que podria haver continuació. Si no tenim això, fa por que en uns anys es pugui perdre el pessebre. Bueno, per això ho fem tot això, per seguir... Exacte, jo estic molt agraït ara també a vosaltres, que esteu fent aquesta tasca per donar-ho a conèixer més, sí, i a veure si podem entre tots fer ressò, perquè el pessebre aquí a Catalunya havia hagut una força tremenda del pessebre. Encara n'hi ha, però s'està perdent el que és el pessebre popular. Jo sempre dic, el pessebre popular ja no es fa a les cases com es feia. Ara és més fàcil anar a comprar un arbret, l'adornem i comprar un naixement fet i el col·loquem allà on deixem, si és que ho fem. Si és que ho fem. Ens estimem més com ve les carbassetes aquelles que dic del Halloween, ja ho tenim tot fet. I ens oblidem que tenim aquí una cultura molt pessebre, que seria fantàstic que això es pogués continuar. Et donem les gràcies. Gràcies pel teu testimoni, gràcies per haver estat amb nosaltres i per nosaltres és tot un privilegi parlar amb una de les persones pioneres amb aquesta agrupació, la Sabrista de Parets. Moltes gràcies. A vosaltres i a veure si això pot arribar una mica d'aquí un temps. Diem gràcies també a vosaltres. En aquell dia que vam fer aquella gravació, aquella filmació... Segur que sí. Ens ha arribat molta més gent i hi ha un pessebre encara millor del que tenim. Parlem que estem a la casa pel pessebre més gran de Catalunya. Una abraçada i fins la pròxima!